Molt bona tarda. Avui comencem, com sempre, aquesta petita editorial repassant les notícies que ho són a hores d'ara envers el coronavirus. I comencem. El Departament de Salut ha confirmat ahir diumenge 5 noves víctimes mortals pel coronavirus a la demarcació de Tarragona. Pel que fa als positius del virus, s'han confirmat 83 més i la xifra s'enfila a 574. Notícia dramàtica. Espanya suma 812 víctimes mortals més en les últimes 24 hores i en supera els 7.300. I també us diem que el Departament de Salut finalment ha posat a disposició de la ciutadania un mapa on es poden veure tots els casos detectats de coronavirus a Catalunya. A la notícia podeu trobar l'enllaç perquè pugueu consultar. Recordeu, quedeu-vos a casa, seguiu les normatives i, sobretot, intenteu que tot vagi bé. Moltes gràcies. Adéu-siau.